Benvingudes a Sueca Televisió. Estrenem nou mes. Avui és divendres 1 de juliol i comencem contant-los que el servei de missatgeria de Telegram de l'Ajuntament de Sueca supera ja els 3.000 usuaris i usuàries. Aquest servei és un dels canals oficials que ofereix el consistori per informar de tot tipus d'actes i esdeveniments a la ciutadania. Els recordarem també com poden consultar la informació sobre l'estat de les nostres platges. El servei digital InfoPlatja, que va posar en marxa l'Ajuntament de Sueca ara fa 2 anys, ens informa sobre l'estat de la mar i l'afluència de públic, entre altres dades, cada dia en 5 punts de la costa: la Llastra, les Palmeres, Motilla, Vega de Mar i el Mareny Blau. Els contarem també com poden sol·licitar el bo lloguer jove. Ells i les joves entre els 18 i 35 anys que viuen de lloguer poden sol·licitar una ajuda econòmica de fins a 250 euros mensuals per l'arrendament de la seva vivenda. El termini per a demanar l'ajuda finalitza el proper mes d'octubre. Com cada divendres, acabarem fent un repàs a l'agenda d'actes del cap de setmana. Comencem! El canal oficial de Telegram que ofereix l'Ajuntament de Sueca a través de la Regidoria de Comunicació ha superat la xifra de 3.000 seguidors i seguidores, una dada que confirma una vegada més el seu continu ascens i que li manté entre els ajuntaments de major repercussió de tota Espanya, tal com va revelar un estudi realitzat en 2020 sobre xarxes socials i marca personal en les administracions públiques. Amb aquestes dades es demostra, tal com ha afirmat el regidor de Comunicació de l'Ajuntament, Julián Sáez, que més de 3.000 telèfons de la població de Sueca tenen instal·lat aquest canal als seus dispositius, mitjançant el qual l'Ajuntament ofereix tot tipus d'informació. Aquest servei es va posar en marxa a principis de la legislatura des de les regidories de Comunicació i Noves Tecnologies. A principi de legislatura decidirem posar en marxa el canal de l'Ajuntament de Sueca en Telegram, no? I bé, teníem així una miqueta de dubte de quina seria la resposta de la ciutadania, però bé, el temps ens ha donat la raó. Des del primer dia ha anat creixent totes les setmanes el número de subscripcions i a hores d'ara hem superat ja la barrera de les 3.000. No? Avui per avui hi ha 3.000 telèfons mòbils de gent de Sueca, majoritàriament, que tenen instal·lada aquesta aplicació, aquest Telegram, a través del qual reben a diari informació local. Sáez ha recalcat que la ciutadania vol cada vegada més una informació accessible, gratuïta i en la qual predomine la immediatesa, i al mateix temps ha agraït a la ciutadania la confiança dipositada en aquest canal, així com al Departament de Comunicació Municipal per elaborar cada dia els continguts de manera accessible per a tots els subscriptors i subscriptores. És molt important remarcar això, no? La immediatesa que ofereix aquest canal de comunicació. A diferència, per exemple, del que hi havia quan vam entrar, que era una publicació en paper, que eixia cada 3 mesos i que cada volta que eixia costava més de 3.000 euros a les arques municipals, nosaltres vam decidir suprimir-la, vam decidir apostar per aquesta altra fórmula de comunicar-nos amb la gent. I bé, com he dit abans, el temps ens ha donat la raó. Donar les gràcies a tota la ciutadania de Sueca que ha confiat i continua confiant, i que tots els dies vegem com va augmentant aquesta xifra i que ara pues, només falta que seguir igual, no? Amb aquesta constància, gràcies també al Departament de Comunicació, al Gabinet Municipal de Comunicació, al Gabinet de Premsa, per tota aquesta informació que tots els dies puja a través de les xarxes socials, a través de la pàgina web municipal i a través del Telegram, perquè la gent de Sueca estigui sobretot informada amb la major immediatesa possible. Recordem que el Telegram de l'Ajuntament de Sueca ofereix diàriament informació d'utilitat referent a ofertes de treball, agenda, subvencions, beques, notícies d'actualitat o situació meteorològica local i en temps real, entre altres. Per a les persones que encara no estiguen subscrites, només han de descarregar-se l'APP gratuïta al seu mòbil o tauleta i buscar el canal de l'Ajuntament de Sueca. Oh.
El servei d'infoplatja que va engegar l'Ajuntament de Sueca fa 2 anys a través de la pàgina web municipal continua un any més oferint informació a la ciutadania sobre l'estat de les platges del nostre litoral. A través de la web municipal www.sueca.es, en la mateixa pantalla d'inici, poden veure la icona i quan pungen al damunt trobaran informació sobre l'evolució de les condicions per al bany de cada dia en 5 punts de la costa: la Llastra, les Palmeres, Motilla, Vega de Mar i el Marell Blau. Infoplatja dona informació del color de la bandera, així com de l'aforament de la platja, per tal que puguem saber quins són els punts amb menys afluència de públic abans de desplaçar-nos. També proporciona altres informacions respecte a l'estat de la mar i l'oratge, com la força de l'onatge, la temperatura de l'aire i l'aigua, la velocitat del vent, l'índex de radiació dels rajos ultraviolats i fins i tot la presència de meduses. La informació està disponible al públic tots els dies de la setmana des de les 11 del matí fins les 7 de la vesprada i s'actualitza diverses vegades al dia amb les indicacions preses pels serveis de socorrisme i atenció de platges que treballen ja en la temporada d'estiu fins al pròxim mes de setembre. Continua obert el període per sol·licitar les ajudes per al bo jove de lloguer de la Generalitat Valenciana. Una ajuda econòmica de fins a 250 euros mensuals per a persones joves d'entre 18 i 35 anys per al pagament del lloguer de la seva vivenda. Poden sol·licitar-ho totes aquelles persones entre aquestes edats sempre que complisquen els requisits següents: tindre una font regular d'ingressos i no superar els 24.318 euros bruts anuals i han d'estar també empadronades en el domicili de la vivenda de lloguer. L'ajuda s'aplica a cada persona jove i no a la vivenda. El termini per a sol·licitar les ajudes estarà vigent fins al pròxim 31 d'octubre. Les sol·licituds es poden presentar telemàticament mitjançant certificat digital en la pàgina web de la Generalitat Valenciana www.habitatge.gba.es. Si no es disposa de certificat digital o es necessita ajuda amb la tramitació, poden adreçar-se al Departament de Joventut de la Mancomunitat de la Ribera Baixa. Les primeres hores del mes de juliol vindran marcades per la presència de núvols baixos que deixaran el cel cobert i fins i tot podran deixar alguna gota. L'ambient serà boscós perquè la humitat pujarà en reforçar-se el vent de llevant, que deixarà la mar més alterada, sobretot a la zona marítima del sud de València i Alacant. Les temperatures no superaran els 30 graus. El primer cap de setmana de juliol recuperarem de seguida el sol i la calor, perquè encara que demà dissabte a primera hora els núvols baixos seran abundants a la costa, no tardaran en desfer-se i deixar pas al sol i les temperatures pujaran tot el que baixen avui. Diumenge tancarem el cap de setmana amb un dia totalment dominat pel sol i amb més calor i pendents de les tronades que a dia d'avui marquen les previsions tant per a la vesprada de dilluns com la de dimarts. I fem ara un repàs als actes del cap de setmana a Sueca. Aquesta vesprada, a les 7, al Trinquet Municipal Eusebio tindrà lloc la final del 18è circuit sub-18 de raspall masculí. Prèviament, a les 6, es disputarà la final i lliga Promeses de Raspall. Demà dissabte, dia 2, a partir de les 9, tindrà lloc la proclamació de les falleres majors de Sueca, el Perelló i el Mareny de Barraquetes 2023, Clara Boix i Aitana Atsuar i les seues respectives corts d'honor. Serà el casal de la Falla Ronda del País Valencià. En finalitzar, hi haurà un fi de festa amb disco mòbil. L'entrada és lliure. I recorden que també demà, dia 2, primer dissabte de mes, poden degustar l'autèntica recepta del concurs internacional de paella valenciana de Sueca als restaurants acreditats: Llopis, El Niu, Fernandet, La Granja, El Rebost, Sequi Albin, Jardins Blau Mar, Cuina de Mare, London i Els Porxets.
I diumenge, dia 3, estarà el mercat d'estiu a les Palmeres en el tram del passeig marítim en la zona de la platja de Motilla, de 5 a 10. Esperem que disfruten del cap de setmana. Els veiem de nou dilluns. Adeu.